Quin espai tan xulo, no?, per a aquest nou projecte. Sí, de veritat que és un espai molt de gust, no? Decorat per propietaris, on ell ha fet tots els quadres que tenim per aquí. I, bueno, Esteu envoltats d'art i he vist aquí també que teniu un dibuixet i el vostre nom. M'expliqueu d'on ve? Sí, bueno, això explica un poquet la nostra història, no? Dos camins van triar aquest nom perquè quan van començar a estudiar cadascun va triar una branca, no? I va triar la cuina, jo la sala, i va ser com, som bessons, i va ser com la primera vegada que ens separàvem, no? Quan van sortir a fora a veure, a conèixer nova hostaleria fora de Menorca, i ens vam separar. Vam triar aquest nom, Dos Camins, perquè cadascú va agafar el seu camí, que ara ens hem retrobat aquí una altra vegada a Menorca. I les pastanagues què vol dir? Bueno, les pastanagues era com un guinyo, no?, quan érem petits, que ens deien que érem dues pastanagues, no?, i bueno, ens representa a nosaltres la pastanaga i aquest llaç com ens forma que estem units. No? I per què vas triar tu el camí de la cuina? Bueno, el camí de la cuina el vaig triar realment perquè vaig començar de cambrer, de jove, i el que volia era defensar-me simplement dels clients que em feien preguntes que jo no sabia contestar sobre el menjar. I volia formar-me un poc més i vaig decidir estudiar cuina i després em va enganxar i ara cuiner. Però bueno, era això un poc. Que curiós, no?, quan estàs treballant a la sala i veiem moltes vegades, no?, el cambrer que et deixa el plat, que no te sap explicar, que no té interès per l'altra professió. Sí, no? I que tu anessis fins i tot a estudiar-la per poder explicar. Sí, clar. Jo dic passar un poc de vergonya, no?, en aquest cas de no saber contestar les preguntes d'un client, i supos que a molts llocs deu passar amb els cambrers, però bueno. Jo vaig decidir estudiar el primer curs de vins per alguna cosa així. Vaig vendre un vi a un client i el client me va explicar a la bodega i vaig dir, ostres tu, no pot passar, no? Això no pot Tenc que ser passar. jo. I va ser el primer curs. Sí, però s'ha perdut un poc, la gent ha perdut un poc com que es creu que és una feina de pas, no? Jo crec que és una professió a la qual t'hi has de dedicar a la sala. Vull dir que l'has d'estimar i has de voler aprendre. Al final hi ha molts de mons, hi ha el món del menjar, que has de saber que serveixes a una taula, també el tema dels licors, el vi, no? Al final has de saber defensar un poquet tot el que fas a dins del teu restaurant. I trobo que això falta molt, a moltes sales. És això, no? Sembla que portar un plat a una taula ho pot fer qualsevol, servir un vi ho pot fer qualsevol, però realment no. Has de tenir una cultura i has de tenir una gran passió també per conèixer aquell client que tens davant, no? Per què voldrà fer, què li agradarà, ve a disfrutar. Hi ha moltes coses, no?, dins la sala, que no és només portar un plat o una beguda, hi ha moltes rames. Això volem explicar avui als oliaigos, no? Els de la revista, que vegin un poc quina és la nostra figura dins del restaurant, dels hotels, i veure també això, els clients, que és el que busquen, no?, quan entren en lloc. Pues res, te deixa amb Isaac, jo seguiré preparant coses i te va explicant ell un poc el que feim aquí. Un plaer, Jesús, i molta sort amb el teu projecte. Gràcies. Bueno, si vols, anem passant per aquí. Som-hi, seguim.